sortit un. Ha sortit un. Ocupant, ocupant carril i part. El tio estava ocupant un carril i mig. Perquè anem amb moto, que si anem amb cotxe, no passa res. I vas amb moto i com agafis un revolt una mica obert... Te'l menges, te'l menges. Te'l menges, eh? El primer encara l'he vist, però el segon, que me l'he trobat... Hòstia, m'he fotut un susto. No, però... Ho has controlat molt bé, sí. Tot, has frenat i fins i tot avisar els altres, ja, amb una frenada clavant d'això i a sobre avisant. Ostres, no, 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 vaya domini, quin domini, tu. Els tractors van. No, t'he gravat, eh? M'has gravat.